El rei va eixir a disculpar-se, mireu-lo, i va dir això, a veure, momento histórico espanyol. Vaig dir, clar, li havien posat un clau així i un altre així, i anava així. Es va posar allí i va dir, ai, cigüenya, no. Va dir, lo siento mucho, me he equivocado y no volverá a ocurrir. 11 paraules històriques. Lo siento mucho, me he equivocado, no volverá a ocurrir. Que tu dius, què és lo que no volverá a ocurrir? Ell per dins pensava, que no vaig ni enterar. Madre mía, cuando me vaya de puta, no vaig ni enterar. I tota Espanya, quan el rei es va disculpar, van dir, oh! Tota Espanya, les tertúlies, els partits polítics, els mitjans de comunicació, tots els diaris dient, oh, és un gesto que le honra, oh. Por fin, un monarca disculpándose. ¡Qué bien! La monarquía ha dado un paso adelante. Vamos a chuparnos las pollas. I tots, va! Pues he pillat cagant, La gent que queixen, bé, n'hi ha gent que diu, bé. A mi no m'enganyeu, i jo dic, I em diu, davant de l'altre! Tota Espanya xupant-se la polla, tots, no sé, felicitant-se de que la monarquia s'haguera disculpat. Anem a dir-ho clarament. Senyores i senyors, quan tenim aquesta oportunitat d'estar damunt de l'escenari, els afònics i la companyia Podeplom, anem a dir-ho públicament. Que la monarquia, que el rei es disculpe, bàsicament, mos sua la polla per davant i per darrere. Moltes gràcies.